pressa, ha dinat a la universitat, s'ha pintat una mica. Sent com el campanar va tocant els 3/4, s'arregla la faldilla. Agafa l'autobús i seu al davant, només 5 minuts que no acaben. Com sempre dirà, sento haver fet tard, ficant-se vermella. Ell no dirà res, només somriurà i per un instant tot s'haurà aturat. I per uns breus moments, una estona de cel, ja no importa el de més, una estona de cel, el que dura un cafè és una estona de cel. Ni tots repetint que no té sentit seguir aquesta història, però que temps robat fa tirar endavant fins poder arribar al proper dimarts. I per uns breus moments, una estona de cel, ja no importa el de més, una estona de cel, el que dura un cafè és una estona de cel.